Doncs avui hem parlat de implantació dels sistemes informàtics de l'empresa, projectes de d'IMSD lligant universitat i empresa i els avantatges del coaching. Jo crec que podem, encara que sembli impossible, hi ha molta relació amb això. De fet, el, el Benito em doncs, sembla que volia fer una reflexió i dir doncs, el que pensava, així que et passo la paraula. Benito, endavant. Estic totalment d'acord amb tu, perquè en principi sembla que això és com l'aigua i l'oli, no? Que, no, que no lliga, perquè... perquè... Clar, la, la informàtica és concepte molt d'enginyeria, no? molt quadriculat. Els enginyers normalment ens diuen és que sou quadriculat, no? d'aquí no sortiu. Però bueno, jo sí que li veig una certa vinculació, vaig atrevir-me a explicar-la, i és, bueno, d'alguna manera és com conèixer millor... Jo, jo parlava de com conèixer millor els teus processos, no? agafant les dades i convertint-los en informació no? per prendre les millors decisions, i la Eva, d'alguna manera, ha estat parlant del mateix, el que passa que relacionat amb les persones i per tant molt més difícil, no? Les persones, doncs, eh, no, tot, no tot és previsible, és tot molt més subjectiu i com aplicant unes tècniques que si no tenen res a veure amb la informàtica, amb la informàtica doncs, eh, pot ajudar a les persones doncs, a conèixer eh, cada vegada millor. No? El, el símil que, que ha posat del, de l'Iceberg, nosaltres també el posem, moltes vegades per explicar el que fem, no? de dir, bueno, escolta, és que per sota de, de l'iceberg hi ha molta, moltíssima informació que tu no la veus, no l'estàs no tractant i per tant no t'està ajudant a prendre les millors decisions. I en, I en el seu camp, dintre del, de, del, del, co, del coach, doncs, eh, també ajuda molt no? el fet de, que algú de, des de fora no et digui el que has de fer, sinó que t'ajudi a prendre les, eh, les millors decisions. No? Com? Doncs coneixent-te a, a, tu mateix, que moltes vegades no ens coneixem, perquè veiem la part externa, la part que veuen els altres, però no ens, no ens coneixem bé per dintre. No? He intentat lligar els, aquests dos mons que d'entrada són dos mons que no tenen res a veure. No? Però... Bueno, però al final crec que és això, no? o sigui, tant, tant les eines com les persones en enixí... si i el coaching ens permet treure, doncs, diguem-ne, el millor de nosaltres mateixos, no? Fins i tot les, les eines, aprofitar-les en aquest sentit, no? La informàtica, de fet, Eva, crec que vols afegir alguna cosa. Endavant. Sí, jo, bueno, completament d'acord amb el Benito, d'alguna manera jo penso que la evolució, eh, tant amb el terreny tecnològic com en el terreny personal, són essencials per, per obtindre, doncs, molts bons resultats Uh, amb, tot, uh, amb tots els terrenys. Eh, jo, jo crec que d'alguna forma doncs, és important eh, uh, el que hi hagi una vinculació i que en general, totes les empreses tinguin a l'abast doncs, eh, uh, bueno, aquestes eh, uh, vinculacions que puguin ajudar a les persones a, a mirar-se més al seu interior perquè alhora doncs, ajuda a que siguin també empreses més rendibles. alhora. a més, Potser aquí vaig de ser una mica de picarona, eh?, però justament amb, amb les... aplicant eines informàtiques, no hi ha error humà, no?, aquí, per exemple. Si ara comencem a pensar de tot el que una persona és capaç de fer i millorar un procés, el que sigui, aquí hi ha un error humà no controlable, que sempre es parla com a tal, que les eines no la tenen, no? No la tenen, el que passa que la complexitat, moltes vegades, fa que sigui molt difícil de fet, si algú t'ho diu mentint, digues, mira, aquest aquest software està lliure d'errors, és molt difícil, no? Uh -huh. so software molt senzill sí que és sí que és possible perquè pots provar totes les combinacions, però uh, en el món de la indústria, on el, els, els sistemes són molt complexes, no estan lliures i no estan lliures d'errors i bueno, ja no parlem del tema dels virus, no? O sigui, evidentment, els virus el que, va, el, que el que fan és trobar aquestes vulnerabilitats i atacar-les, no? Eva, una mica més enfocat <coughs> perdó, al, al tema de, del coaching, quin paper tenen més o menys les, les eines informàtiques dins les persones? És a dir, vosaltres no sé si us serviu o no d'ajudes més enfocades a les TIC o alguna cosa per intentar doncs, que la persona surti i tregui les males herbes per d'una manera i tal. Vosaltres jugueu amb, amb eines informàtiques o no? És tot personal de, de tu a tu? En principi, l'únic recolzament que nosaltres tenim a nivell informàtic és la de la presentació pròpia que fem a nivell tecnològic dins de la, de la conferència.